Les sequeres s'accentuaran i ens haurem d'acostumar a conviure amb restriccions, com les que entraran en vigor aquesta mateixa setmana. Fins ara estàvem en fase d'alerta. S'activa quan les reserves estan al 40% i es permet un consum de 250 litres per habitant i dia. La falta de pluja i la consegüent reducció de les reserves dels pantans han fet que s'hagi decidit passar a la fase d'excepcionalitat. Això significa que les reserves estan al voltant del 25% i que només es permeten 230 litres d'aigua per habitant i dia. Les conques internes que controla l'Agència Catalana de l'Aigua ara té les reserves al 28%. Aquestes limitacions s'apliquen en dues d'elles, el sistema Ter-Llobregat i l'aqüífer Fluvià-Muga. Les mesures afecten un total de 224 municipis on viuen prop de 6 milions de persones, per tant, on es consumeix més aigua. Sí, pel que fa a les restriccions, es redueix en un 40% l'aigua per a usos agrícoles. A les granges només es podrà fer servir l'aigua potable per abeurar i netejar els animals i mantenir els recintes. Sí, també s'abaixa un 15% l'aigua per a usos industrials. En el cas de les piscines, només es permet reomplir-les parcialment amb un sistema de recirculació de l'aigua. I en els centres educatius es poden omplir piscines desmuntables amb menys de 500 litres. Es prohibeix el reg de zones verdes, tant públiques com privades. Se substitueix per l'anomenat reg de supervivència per mantenir viu l'arbrat. I tampoc es podrà netejar els carrers amb aigua potable ni es podran omplir les fonts ornamentals o llacs artificials. En canvi, sí que es manté el reg destinat a la pràctica federada de l'esport, com ara el golf. Amb aquestes mesures es vol pal·liar la sequera, però serà clau que plogui si no es vol passar a la següent fase més crítica, la d'emergència. Això voldrà dir que les reserves hauran caigut al 16% i es reduirà a 200 litres el consum d'aigua per habitant i dia. La resta de restriccions s'enduriran encara molt més. La crisi climàtica també ha portat a buscar noves formes de generar energia, com l'eòlica marina. A Catalunya només es podran instal·lar molins al Golf de Roses, tot i que els primers no arribaran fins al 2030, com a mínim. Als mars del nord d'Europa ja fa anys que hi ha molins de vent. A Espanya, només a les Canàries i de forma experimental. Això podria canviar a finals de la dècada. El Consell de Ministres ha aprovat aquesta setmana un mapa on s'estableixen 18 àrees on serà possible instal·lar molins marins. Són 5.000 quilòmetres quadrats. El 0